Molt bona tarda. Siguin benvingudes i benvinguts al Parlament de Catalunya. Una de les situacions més tràgiques per la qual la humanitat en el seu conjunt ha de sentir tant dolor com vergonya és que hem construït un món en què la majoria dels pobres són nens i nenes. I el que encara és més greu, hem fet un món en què la majoria dels nens i nenes són pobres. Els acabo de llegir una cita del polític, ambientalista i economista xilè Manfred Max Neft, autor de dues conegudes tesis, Economia descalça i Desenvolupament a escala humana, en què identifica i retrata 9 necessitats humanes bàsiques: la subsistència, la protecció, l'afecte, la comprensió, la participació, la creació, l'esbarjo, la identitat i la llibertat. I he triat aquesta cita per començar aquest acte perquè he trobat que s'avenia com l'anell al dit esmentar-la justament en un acte com aquest, amb el Premi Solidaritat, que s'ha convertit en un referent nacional d'excel·lència i de reconeixement a tasques i trajectòries de treball en favor dels drets fonamentals de les persones, però que a la vegada tenen també un component de denúncia i d'avís a la consciència humana que encara ens queda molta feina per fer. Seguint l'ordre previst en aquest acte, dono la paraula en primer lloc al senyor Jaume Saura, president de l'Institut dels Drets Humans de Catalunya. Moltes gràcies. Molt honorable president del Parlament de Catalunya, no encara. Digníssimes autoritats, amics i amigues, el lliurament d'aquest Premi Solidaritat, per 22a vegada, ens dona l'oportunitat a l'Institut de Drets Humans de Catalunya de reconèixer la trajectòria d'una persona, de vegades d'una entitat, que s'han destacat per la defensa dels drets humans a casa nostra. I també, des de fa ja més de 10 anys, de reconèixer la tasca d'un periodista que treballa en mitjans de comunicació de casa nostra i que també es destaca per aquesta tasca. També és una oportunitat per fer una reflexió sobre la situació dels drets humans a casa nostra i al món. I en aquest sentit, no fa gaire, fa un parell de mesos, hem celebrat, i crec que val la pena recordar-ho perquè no quedi només en una celebració conjuntural, el 60 aniversari de la Declaració Universal dels Drets Humans. Un instrument que crec jo que val la pena seguir reivindicant, 60 anys després de la seva adopció. Com igual cal seguir reivindicant el títol primer de la Constitució espanyola o el títol primer de l'Estatut de Catalunya o tants instruments, i en honor del nostre guardonat d'enguany, també el 20è aniversari de la Convenció Internacional dels Drets dels Infants, que se celebrarà aquest any a finals de l'any 2009. Per tant, si hem de fer un diagnòstic d'aquesta situació dels drets humans al món i a casa nostra, doncs necessàriament ha de ser ambivalent. D'entrada, d'instruments internacionals i nacionals no ens en falten. Fins i tot de mecanismes efectius de garantia d'aquests drets en molts llocs tampoc no ens en falten. Això no impedeix, però, afirmar que malgrat que hi ha una cultura cada cop més impregnada de drets humans, que cada cop està més interioritzat la necessitat de defensar, de protegir, de reconèixer els drets humans, que malgrat això les violacions dels drets humans continuen sent una realitat a tot arreu. A tot arreu vol dir també a casa nostra i, per descomptat, a molts llocs del món. I en aquestes violacions dels drets humans pateixen normalment els més febles. Els nens, per descomptat, a vegades de forma gravíssima, els nens soldat, el treball infantil, els nens i nenes que no poden anar a l'escola perquè han de treballar. Altres col·lectius, insisteixo, no és només coses que passin molt lluny. La violència contra les dones és un altre exemple dramàtic de vulneració dels drets humans. Un exemple que ens toca molt de prop i que, a més, no és sinó l'exemple més extrem i més greu d'un virus molt més estès, que és la discriminació, la falta d'igualtat de les dones a tots els àmbits, l'àmbit laboral, l'àmbit familiar, etc. Altres col·lectius, el col·lectiu homosexual, hi ha llocs del món on encara està perseguit, en alguns llocs amb la pena de mort, l'orientació sexual, o bé, en general, els drets socials en època de crisi estan patint també a
tot el món. I en tots aquests contextes, en les situacions més difícils com pugui imaginar, apareixen persones que defensen els drets humans i que ho fan en situacions de vegades molt difícils, en perill de la seva vida. I això ho ha volgut reconèixer Nacions Unides amb l'establiment d'aquesta figura dels defensors i defensores dels drets humans i en el reconeixement que no només tenim dret a fruir dels drets humans, també tenim dret a protegir els drets humans, a conèixer-los, a difondre'ls i a fer-los respectar, els nostres i els dels altres, a fer reconèixer els drets humans. Hi ha una resolució molt recent de l'Assemblea General en què demana als governs de tot el món, de tots els tipus de governs, que adoptin, diu, mesures necessàries a nivell local i nacional per garantir la protecció dels defensors dels drets humans, en particular en èpoques de conflicte i de manteniment de la pau. Naturalment, la situació dels defensors i defensores de drets humans a casa nostra no és tan dramàtica, no estem parlant d'una situació de conflicte, d'una situació de perill per la pau nacional o internacional. Però, insisteixo, crec que val la pena dir que la feina que estan fent aquests defensors i defensores dels drets humans és impagable. És una feina de sensibilització cap a la societat, de denúncia de les violacions, d'acompanyament i d'assistència a les víctimes. Per tant, és una feina que cal reconèixer, que cal, ni que sigui un cop l'any, doncs guardonar o reconèixer. Des de l'Institut, i jo particularment, creiem que hi ha molts elements per fer una societat més justa, una societat més, on els conflictes es puguin resoldre de forma pacífica. Però un element clau, insisteixo, no l'únic, però un element clau per a una societat més justa és el respecte, la interiorització dels drets humans. I val la pena que les persones que mitjançant la defensa dels drets humans estan fent una societat més justa doncs tinguin aquest reconeixement, insisteixo, ni que sigui un cop l'any. Per tant, i per aquest motiu, és per nosaltres una satisfacció, un orgull, que avui puguem guardonar aquestes dues persones. En Jordi Cots, ja s'ha dit, amb una trajectòria llarguíssima de defensa d'aquest col·lectiu tan important i tan vulnerable com són els infants i els adolescents, amb una tasca molt de proximitat. I també en Carles Nadal, amb una visió completament diferent, una visió del món, fent-nos entendre que l'arrel dels conflictes moltes vegades són les injustícies socials. Molt abans que es parlés de globalització, en Carles Nadal ja ens estava explicant com era el món i com funcionava el món, aquest món global. Per tant, insisteixo, és per nosaltres un gran honor que hagin acceptat aquests dos guardons i, per descomptat, és una grandíssima satisfacció que un cop més el Parlament de Catalunya, a qui vull agrair en la persona del seu president, hagi acceptat de fer d'hoste d'aquest acte. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Saura. Seguidament donem la paraula al senyor David Bondia, director de l'Institut de Drets Humans de Catalunya, que ens farà la glossa del guardonat i del destinatari de la menció especial dels mitjans de comunicació. Molt honorable senyor president del Parlament de Catalunya, digníssimes autoritats, amics i amigues. En Jordi Cots i Moner és doctor en Dret per la Universitat de Barcelona, on va defensar la seva tesi doctoral sobre la Declaració Universal dels Drets dels Infants de les Nacions Unides. Va exercir de mestre, de director d'escola i d'advocat, on a especialitzar-se en dret de família realitzà una primera aproximació en el coneixement dels problemes de la infància. Va treballar en el Departament de Benestar Social sent responsable del Pla de Suport a les Famílies. Entre altres activitats, va impulsar la celebració a Barcelona de l'Any de l'Infant i va crear la Comissió de la Infància dins de Justícia i Pau, que va esdevenir membre del Bureau Internacional Catòlic de l'Enfance. Totes aquestes activitats el van portar, com ell diu, quasi insensiblement a esdevenir l'adjunt al síndic de greuges per als infants, realitzant un treball important i imprescindible per tal de garantir els drets d'aquest col·lectiu especialment vulnerable. Al marge de la tesi doctoral i de col·laboracions en diverses revistes literàries, jurídiques i socials, ha publicat també 2 contes infantils, L'Avet Valent i La pluja que va ploure per primera vegada. Entre d'altres distincions que ha rebut es poden destacar
la medalla del president Macià al mèrit en el treball, el Premi Barcelona Solidaritat de l'Ajuntament de Barcelona, el Premi de la Fundació Jaume I d'Actuació Cívica, el Premi Janís Corsac del Consorci de Premis Nacionals d'Infància de Catalunya i el tercer guardó Rosa Sensat, de la qual va ser cofundador. El jurat del Premi Solidaritat ha volgut reconèixer en la trajectòria d'aquest activista incansable el seu paper de pioner a Catalunya, tant en la promoció, protecció i garantia dels drets dels nens i de les nenes com a col·lectiu vulnerable, com en el reconeixement dels drets i llibertats que li són propis. És per tot això que l'Institut de Drets Humans de Catalunya va decidir atorgar el 22è Premi Solidaritat al senyor Jordi Cots. El premi es materialitza en l'escultura realitzada pel senyor Jaume de Còrdova. Bé, doncs, president, amics, les meves netes, agraeixo molt aquest premi i em plauen especialment els termes que es fan servir per atorgar-lo. Això que diuen de la dedicació professional i el compromís personal, perquè, de fet, mai no he sabut distingir ben bé una cosa de l'altra. El compromís ha nodrit la dedicació i el contrari. A més, sempre he tingut la sort de topar, en totes circumstàncies, amb persones que actuen d'aquesta manera. És també una satisfacció que aquest premi es doni al Parlament, on tants anys he vingut per dedicació professional, acompanyant el síndic a parlar de la infància. I després, per compromís personal, he continuat venint per demanar més coses pels infants. També vull dir que per mi no és un accident que el premi es lliuri aquest any 2009, en què es commemora, com ja ha dit el president, el 20è aniversari de la Convenció de les Nacions Unides sobre els Drets de l'Infant. Un dels propòsits d'aquest aniversari és fer arribar a la consciència de tothom que els drets dels infants i dels adolescents ja formen part, en plenitud i en un pla d'igualtat, del sistema general dels drets humans. Perquè això encara no s'ha produït i amb això tot prendria sentit. Podríem dir amb senzillesa, per exemple, els infants també, en lloc d'anar dient abans que tot els infants, amb aquest deix que encara té d'assistencial. La vida dels infants i la vida dels adults ja seria aleshores una sola i única història, com volia ja fa tants anys Janusz Korczak. Aquest any el Parlament ha de pensar especialment en els infants. Ja hi ha entrat una llei d'infància, però una llei, ho sabem prou, no serà res si no té un aire. Del Parlament n'esperem que el debat d'aquesta llei tingui una gran altesa de mires i n'esperem a més que l'aprovació i n'esperem més encara que l'aprovació simplement d'aquesta llei. N'esperem un gran pacte que l'asseguri. Fins i tot diria un pacte no escrit, vull dir un pacte en profunditat, sincer, amb convicció. A mi em sembla que les coses de la infància, de tota infància, s'han de fer amb naturalitat. I tenim un dèficit de naturalitat, perquè la naturalitat és el que més costa. Res més. En Carlos Nadal pertany a una família de periodistes il·lustres, el clan dels Nadal, que varen lluitar per mitjà de la paraula i la lletra contra la repressió franquista i varen servir de referent
pels membres més destacats i heterogenis de col·lectius que lluitaven per les llibertats democràtiques, com Gutiérrez Díaz, Antoni de Senillosa, Albert Manent i Ángel Latorre, entre d'altres. En Carlos Nadal, durant molts anys, es va dedicar a la docència com a professor de Llengua i Literatura Espanyola a l'Escola de Periodisme de Barcelona i com a professor de Relacions Internacionals a la Facultat de Ciències de la Comunicació de la Universitat Autònoma de Barcelona. En Carlos Nadal va començar a treballar a la secció internacional de La Vanguardia en 1967, on va ser redactor en cap d'aquesta secció. Com a periodista, sempre va defensar i lluitar perquè els mitjans de comunicació poguessin exercir la llibertat d'expressió en temps on aquest dret era coartat pel règim franquista. Ara, Carlos Nadal, ja retirat, escriu un article setmanal, Weekend, al diari La Vanguardia, sobre l'actualitat internacional, una referència essencial en l'anàlisi de la situació política mundial. En Carlos Nadal no només ha escrit i descrit la realitat internacional, sinó que també ha format almenys a 3 generacions de periodistes gràcies al seu tarannà liberal i democràtic i, sobretot, pel seu esperit i la seva dedicació didàctica. És per aquest motiu que l'Institut de Drets Humans de Catalunya va decidir atorgar la menció especial Mitjans de Comunicació, que reconeix els treballs periodístics en l'àmbit dels drets humans, al periodista Carlos Nadal, per la seva lluita en favor de la llibertat d'expressió dins de l'exercici del periodisme. Lliure la menció especial als mitjans de comunicació al molt honorable senyor Ernest Benach, president del Parlament de Catalunya. Senyor honorable, molt honorable president, senyors Saura i bon dia, senyores i senyors, m'hauran de perdonar que hagi tingut que fer un girabolt per venir aquí perquè malauradament he estat fa molt pocs dies amb un tràngol bastant fort que m'ha obligat a estar hospitalitzat 15 dies. I encara em trobo amb la feblesa pròpia d'aquella persona que ha estat en aquestes condicions. De totes maneres, jo de cap manera he volgut eludir o estar aquí present per rebre aquest premi que m'honora i de cap manera voldria no ser jo en persona qui el rebia. Per això jo vull expressar la més sincera gratitud a la Junta de l'Institut Català de Drets Humans pel guardó concedit i dir que em gratifica especialment pel fet de ser un premi atorgat per un organisme que té com a fi la defensa, manteniment i difusió dels drets fonamentals de la persona humana. Tasca que toca de manera molt directa a la professió periodística que porto exercint des dels 53 anys. En realitat jo a La Vanguardia entro l'any 56, no el 67. I concretament des de fa 33 anys com a analista de política internacional amb un article dominical a La Vanguardia. És una llarga experiència que m'obliga a analitzar els esdeveniments tenint en compte factors polítics, sociològics, econòmics, culturals i religiosos, però que sempre de manera inevitable condueix a la qüestió extremadament viva i palpitant de les persones humanes i el respecte que mereixen i que en tantes ocasions se'ls hi nega, com a subjectes que són de drets fonamentals.
Ésser periodista especialitzat en afers internacionals durant tant de temps em dóna la perspectiva de la infinitat i fins i tot l'horror de les formes de conculcació d'aquests drets. Règims dictatorials o d'opressió ideològica o religiosa, guerres d'alliberament nacional o revolucionàries, guerres d'ingerència internacional d'un país amb un altre, lluites tribals, terrorisme i repressió, tot això forma un espectacle verdaderament pavorós que des del punt de vista del periodista dedicat a informar o a analitzar aquests aconteixements es té sempre en compte. No es pot eludir de cap manera el fet aquest de que a dintre de tota informació i de tota anàlisi hi ha la qüestió humana, la qüestió que parlava amb l'amic Cots justament dels infants, de les dones, dels vells o dels homes corrents que sofreixen, que estan sotmesos amb unes violències horroroses que hem viscut tots, que tots hem vist i que estan encara presents. Parlis, per exemple, de la guerra d'Iraq, que encara està present. Per això, aquesta lluita del periodista és la constatar que si hem deixat darrere un segle XX d'exemples esfereïdors d'accions inhumanes, sovint contra poblacions senceres, els genocidis, i hem entrat en el segle XX amb una trista continuïtat de fets de la mateixa naturalesa. No ha canviat tant. Sí que al segle XX hi ha hagut els horrors terribles de l'Holocaust, per exemple, o les guerres mundials, però actualment no podem oblidar els problemes, les guerres afroses d'Àfrica, per exemple, de Ruanda, de Burundi, del Congo, les guerres que hi va haver a Angola, a Moçambic, a Serra Leona, on els infants se'ls dona armes perquè matin i on la destrucció més inhumana és estesa d'una manera verdaderament pavorosa. Aquesta dolorosa realitat fa caure sobre el professional de la informació, de l'analista, un deure especial de responsabilitat, d'honestedat, de rigor. El periodista no pot eludir tot això. Pot parlar de qualsevol tema, però sempre es dona compte que està tocant aquesta cosa palpitant i viva que és l'agressió a les persones humanes. La terrible agressió a les persones humanes, que està extraordinàriament estesa al nostre món. I això dona al periodista una sensació que és altament responsable, que no pot eludir de cap manera aquests fets, que ho ha de tenir present i ho ha de comunicar. Jo he tingut la sort, com a professional, com a periodista, d'entrar l'any 56 a La Vanguardia i treballar des de llavors a la secció internacional. I tenir contacte amb unes persones, amb uns
professionals que eren gent terriblement honesta, terriblement sincera, terriblement verdadera, que havien viscut feia poc, quan jo vaig entrar, havien viscut feia poc la Guerra Mundial, la Segona Guerra Mundial, i que havien tingut que lluitar amb els instruments a l'abast, que eren pocs, i contra una pressió molt gran per defensar la causa que llavors era la més noble, que era la dels aliats contra l'Alemanya nazi i l'Itàlia feixista. Era molt difícil llavors, amb el règim del franquista, era molt difícil aquesta tasca. S'havia de fer utilitzant un llenguatge especial, però que el lector entenia perfectament. Jo, quan arribo a la redacció de La Vanguardia, rebo la influència d'aquestes persones honrades, d'aquests periodistes de molt valor, que jugaven molt amb aquesta feina, s'hi jugaven el treball, s'hi jugaven el possible maltractament i s'hi jugaven inclús la independència, s'hi jugaven l'empresonament, com va passar amb la persona del meu germà, Santiago Nadal, que va ser empresonat precisament per defensar la llibertat i la democràcia amb un article concret que va caure malament al règim i li va costar una de les situacions realment més difícils que es pot viure. El meu germà Santiago era un periodista excepcional que va fer de la informació internacional a La Vanguardia un model en els anys difícils del compromís del franquisme amb el nazisme alemany i el feixisme italià durant la Segona Guerra Mundial. Defensar amb habilitat la causa dels aliats li va costar fins i tot, com he dit, l'empresonament. A ell li dec d'alguna manera la meva trajectòria professional i, per tant, el premi que acabo de rebre generosament de l'Institut Català dels Drets Humans, pel qual em sento altament honorat. Il·lustre membre de la mesa, senyores diputades, senyors diputats, síndic de Greuges, president de l'Institut de Drets Humans de Catalunya, guardonats, senyores i senyors. El Premi Solidaritat, instituït i atorgat per l'Institut de Drets Humans de Catalunya, dona enguany una especial transcendència, i com ja s'ha dit, no és pas una casualitat, a un dels valors universals més importants, els drets humans de la infància i l'adolescència. Recollim el repte, senyor Cots, recollim el repte que ens ha llançat avui aquí, que en definitiva penso que no deixa de ser absolutament coherent amb tota la seva trajectòria i que em fa l'efecte que enguany precisament és especialment important que ho puguem fer. La Convenció de les Nacions Unides sobre els drets dels nens afirma que els drets de participació són necessaris per a créixer com a persones, es consideren voluntaris, però requereixen de la iniciativa personal i han de ser actius. En la Convenció de les Nacions Unides, aquests drets són els d'opinió, de llibertat d'expressió, de pensament, de consciència i de religió, de llibertat d'associació, de protecció de la vida privada i de dret a una informació adequada. Fa poc més d'un any, el Parlament va organitzar una jornada per la inclusió social i la lluita contra la pobresa, fruit de l'acord de tots els grups parlamentaris en el si de la Comissió de Benestar i Immigració
i també de la voluntat expressada per la mesa del Parlament d'obrir el debat parlamentari a tota la ciutadania. I és per això que he volgut començar avui, encara que fos de manera aïllada, amb la cita de Manfred Max Neff, per recordar, d'una banda, la lluita que estem lliurant en contra de la pobresa, batalla que agafa més transcendència, si cal, en el context de la crisi econòmica global en què ens trobem avui en dia, i per abocar de l'altra una estadística tan freda i real com colpidora. La majoria dels pobres són xiquets i xiquetes. La majoria dels xiquets i xiquetes són pobres. Aquesta trista radiografia de l'actualitat, aquest retrat que hauria de pesar més en la consciència de tots plegats, no és tan lluny de casa, per bé que sovint se la vulgui relacionar amb països subdesenvolupats. La pobresa s'intensifica i cada vegada hi ha més gent per sota del llindar de la pobresa. Sense anar més lluny, aquí a Catalunya. Aquesta pobresa gairebé supera una cinquena part de la població. I del milió de persones pobres que hi ha, repeteixo, a Catalunya, entre 100.000 i 120.000 són nens i joves que d'aquesta manera es veuen condemnats o amb risc molt important d'exclusió. A escala global, el panorama és molt més esborronador encara. Cada any, 10 milions de xiquets menors de 5 anys moren a causa de malalties fàcilment evitables. Més de 10.000 moren o queden greument lesionats a causa de les mines antipersona. Arreu del món, 250 milions de xiquets i xiquetes entre 4 i 14 anys treballen i 120 milions d'aquests ho fan en condicions d'explotació. A més, 150 milions de xiquets i xiquetes pateixen desnutrició. 145 milions d'infants de 6 a 11 anys no van a classe i 30 milions més són víctimes dels traficants per a la seva explotació sexual. Aquesta és la realitat. És dura, però és la realitat. Nens i nenes que han de suportar la greu vulneració dels seus drets, malgrat les declaracions, els protocols o els plans encaminats a protegir-los. No ens podem quedar, evidentment, només amb l'anàlisi negativa, tot i que realista. Intentem també fer la lectura més positiva i destacar especialment la voluntat optimista de la gent que treballa dia a dia per canviar aquestes dinàmiques i avançar, encara que sigui a petits passos, cap a un món més just i més solidari. Perquè el món el canviem a petits passos, com de fet ens han demostrat les persones que avui tenim l'honor de guardonar. Tenim a les nostres mans poder millorar la societat on vivim. Aquesta és la seva més important lliçó. No pensin que això que els dic és una utopia o un somni irrealitzable. N'estic convençut que si tots plegats dediquem esforços i temps, si la ciutadania, la societat civil, les institucions d'aquest país es donen la mà en la lluita contra les desigualtats i contra la violació dels drets humans dels infants i dels adolescents, llavors serem capaços, de pas a pas, construir una societat millor, més justa, més igualitària, per tant, més lliure. Els demano, doncs, un esforç més perquè el resultat valdrà la pena. Cada dia, un pas més. Com deia, avui comptem en aquest auditori amb dues persones que fa temps que prediquen amb l'exemple i que ens mostren el camí que cal seguir per arribar a aquest món que somiem, que desitgem. El senyor Jordi Cots i el senyor Carles Nadal són dos exemples excel·lents que amb el treball de cada dia es pot construir, es construeix, de fet, una societat millor. I és per això que vull fer-los arribar l'agraïment i el reconeixement solemne en nom del Parlament de Catalunya per la tasca que porten realitzant a favor del respecte i de la plena realització dels drets dels infants i els adolescents i dels drets humans en el seu conjunt. Senyor Cots, moltes felicitats pel Premi Solidaritat 2008. En primer lloc, gràcies per escoltar els infants. Vostè va afirmar una tesi que per a mi és de referència, que els adults no sabem escoltar els infants. Doncs bé, vostè i la gent com vostè no només han demostrat que sí que els saben escoltar, sinó que a més, amb el seu exemple, ens mostren a la resta com fer-ho per millorar cada dia. I gràcies també per ajudar en la participació social d'aquests infants i dels adolescents. Això és, en la seva incorporació a la ciutadania activa, al sentit de ciutadania i l'esperit cívic, que de fet són els valors de futur més importants perquè una societat sigui avançada i fins i tot moderna. Senyor Carles Nadal, enhorabona per la menció especial Mitjans de Comunicació. Gràcies per fer aquest periodisme combatiu i valent
en favor de la llibertat d'expressió quan el més fàcil, sovint, és callar, és no posar-se en problemes. Per predicar amb l'exemple un periodisme de denúncia, independent, compromès, en definitiva, una cosa tan important com és un periodisme de valors. Gràcies també per ser un exemple, i no només pels seus companys de professió, sinó pel conjunt de la societat i per dignificar una feina que pot ajudar a crear consciència i generar una nova militància social i cívica de ciutadans cada vegada més compromesos i més solidaris en la cerca i a la construcció d'un país millor, d'un món millor. No seria just acabar les meves paraules sense tornar a fer un agraïment, que no pel fet que el faci cada any no deixa de ser absolutament necessari que el repeteixi. I no és altre que agrair a l'Institut de Drets Humans la constant sensibilització i promoció dels drets humans, les llibertats i la democràcia al nostre país per a fer de la nostra societat un espai de convivència i solidaritat. Som nosaltres, de debò, que els donem les gràcies per poder fer aquest premi aquí. Moltes felicitats, doncs, als guardonats d'enguany. Recordar una vegada més que les xiquetes i els xiquets constitueixen l'esglaó més fràgil i més vulnerable de la societat i esperonar tothom a combatre aquestes desigualtats i aquestes injustícies per un futur millor, ja que la situació actual de la nostra infància serà el reflex de la nostra societat del demà. Gràcies a tots vostès per la seva assistència, per poder compartir aquest vespre amb tots nosaltres. Bona nit.